s'ha de veure, eh? Guillem, eh? No, va, posem-hi pes, nois, vinga. Va, centradet. Vinga, perfecte, el anem centrant per la feina tots, eh? Posem quarts i es quedarà més paradet, això, eh? Bé. Atents, eh? Va, perfecte, eh? Però tu em dius, eh? Sí? Vinga, va, 6 anys! Va, rapidet, eh? Tothom per la feina, està perfecte! Es veu molt guapo de mi, eh? Vinga, setanes! Va, rapidet! Vinga, ara no ens caiem endarrere, perfecte! Dosos, Paula, va! Entren setants! Bé! Està perfecte! Vinga, som-hi, Emma, va! Vinga, Maria, bé, va, Emma, va! Perfecte, tenim els dos a l'esquena, setants! Bé! Entren dosos! Vinga, Laura!